relat culinari del país. Ho farem amb la Maria Nicolau, cuinera i divulgadora, autora de llibres i una de les veus més seguides de la cuina catalana. Ara heu de fer Miquel Bonet, periodista i escriptor, conegut per les seves cròniques gastronòmiques amb estil crític i personal, i també el Damià Morós, historiador i museòleg, que ha treballat el llegat gastronòmic com a patrimoni cultural. També. Res, a partir d'aquí les cuines totes vostres, us deixo que aneu fent el vostre diàleg. Els nostres davantals de joc són molt guais. Home, trobo que us heu posat cookies per l'ocasió. Feu la foto ara pertinent perquè trobo que estan... Boníssim, boníssim. I aquest, que m'embruti fent pollastre, és Kentucky Fried Chicken? Gentilesa de Xavier Enric. I aquest rostit, demà encara serà més bo. I és veritat, i el romesco també. Sí. El romesco també, d'un dia per l'altre Ja és ha millor. començat la ponència. Doncs va, som-hi. Això està molt calent, Podem abaixar o treure? He parat el foc perquè he vist que encara se'ns esbarlarà. Si no farem el piro musical aquí, És que, mira, veus? Error 2. Bueno, comencem amb això. Hem de retreure seriosament que no hi hagi fogons de gas en un congrés de cuina tradicional. Això... Gràcies. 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 A la pròxima això s'ha d'arreglar. Això s'hi pot tirar una mica d'aigua, no? No el toquis, que tindràs un problema. Ja està. Ah, no? No, s'ha escatxonxit. En tenim 3. Ara això farà un tatuatge fantàstic. Vigileu, Riscos laborals no, Riscos laborals. Tot controlat. Ja està. Aquesta està engegada. No, el que podem fer és posar-hi l'oli que es vagi escalfant. Ja està. Expliquem el que fem? Va, per favor. Va. Hem pensat, tot i que avui en aquests fogons ja s'ha fet, que farem un romesco colomí. I per això he portat precisament el Damià Morós, perquè és d'aquella terra estranya. Jo soc colonomitzada. Bueno, Colomí no és l'au, sinó és Santa Coloma de Gramenet. De? De Farners. De Caral. A la tercera, A la tercera. I aquest any he estat el pregoner de Festa Major. Amaga els gavinets. No ho sé, és igual. Sí, guarda els ganivets. Santa Coloma de... Santa Coloma de Caral. De Caral. És la millor Santa Coloma que tenim. És que els catalans fan coses. Saps? Però per què hem triat aquest plat? Expliquem-ho. Ho hem explicat perquè, com que els tarragonins sou d'aquesta manera, que tot ho voleu centralitzar a la ciutat, nosaltres volem reivindicar que el romesco és un plat camp tarragoní i que va des de dalt del país d'aquest senyor... De la Baixa Segarra, Conca de Barberà. Conca de Barberà, baixa pel Gaià i va desembocar aquí baix a Tamarit. I durant aquesta gran zona, aquest nostre gran país, es practica romesco tot arreu i no només a la costa. L'altre dia, parlant-ne amb gent que en sap molt, amb gent que en sap molt del menjar... Quants en vols? Jo crec que amb un o dos farem. Sí. És un plat potser típic i arquetípic de l'arquebisbat de Tarragona. L'arquebisbat de Tarragona té la seva façana marítima. Ara m'agrades. Jo crec que això és molt interessant, tota la força que té des del Vendrell fins a Mont-roig, però hi ha un rerepaís que moltes vegades ens pensem que la nostra demarcació, el Camp de Tarragona, s'acaba a Senan, a l'Espluga, a Vimbodí. No. L'arquebisbat és una institució que arriba fins a Vallbona de les Monges. Aquell trosset de les Garrigues, fins a Cervià de les Garrigues, on fan un oli molt bo, allò també és nostre. I se'n podem aprofitar. El que no és nostre són els mars del nord on ve el bacallà. Aquest és el problema. Però ja té sentit, perquè Santa Coloma, si ara agafés la Montse Dami i diguéssim anem a Santa Coloma, què diries que és lluny? Digues que és lluny. És lluny. Santa Coloma té l'eterna discussió d'on ha de ser. Si ha de ser del Camp de Tarragona, si ha de ser de la Conca, si ha de ser de la Noia, si ha de ser de la Segarra, fins i tot. Nosaltres ens diem la Baixa Segarra. No ens ho diu ningú, només nosaltres. Perquè si us hi diu un altre, la Baixa Segarra té un deix despectiu que no ens agrada. La Segarra Jussana. I la Sobirana, no et pot? Què hi faig en aquest all? M'ha de donar feina, que si no... Amb aquest all. I farem una cosa que és totalment delirant. És una recepta raríssima. És bastant delictiu. Aquesta gent d'allà dalt són raros. Va. Els tarragonins normals som els de la costa. Donem, que mentrestant desfaia el bacallà. I a mesura que puja a la muntanya es van fent coses estranyíssimes. Et deixo lloc. I una de les coses que fan estranyes amb el romesco és espaciar-lo d'una manera molt bèstia. Sí. Bàsicament això té una explicació senzilla. El bacallà venia primer dels mars del nord, s'havia de salar per arribar a Santa Coloma, i el primer lloc on arribava a Santa Coloma no era Santa Coloma, sinó que era Igualada, Montblanc. Quan arribava a Santa Coloma era un bacallà una mica catatònic. I llavors és quan es dessalava i havies d'amagar el gust d'aquell bacallà.
com l'amagaves utilitzant una quantitat d'espècies, claus, llorer, fins i tot sabeu que a Santa Coloma el típic era el safrà. Doncs hi fotien de tot allà dins. Jo soc com la de la Lloll Bertran. Sí, ho vas traient, el vídeo. La Vanessa, soc la Vanessa. La tele. La tele. El vídeo. El llorer. Del jardí d'en Damià. La bogeria era aquesta. És un partidàs, aquest home. Sí, és de l'hort. És de l'hort. És de l'hort. Diguem que en la nostra concepció de costa dels romescos, el llorer és estrany, el clau, naturalment, és estrany, la nou moscada és estranyíssima, i la canyella, evidentment, que és una cosa de rostit, no el posaríem mai. El rostit? Nou moscada alerta, això li dones al gos, es mora. És tòxic, Doncs amb aquesta recepta tot això hi entra, que em sembla totalment delirant. La psicodèlia no s'ha inventat als anys 60. Si ho busqueu per internet, veureu una cosa molt estranya. Influencers. Com que, per exemple, que això ho vam provar, vam fer una prova pilot amb el Damià. Deixa'm acabar després d'això. Home. Tot això ha començat amb què li faig amb l'all, i ara m'està explicant no sé què. Com si fos la ceba. Imagina't amb un all, Amb un all el que sorgeix. Per dalt o per costat? Hòstia puta, no ho sé. No ho sé, Tito. Mira, per aquí, per aquí. Per aquí, per l'ànima. Punxa-li el clau per l'ànima. Ha quedat com just... Vale? Vinga, punxa-hi un altre. I ara un altre? Ui. A la recepta que es pot trobar per internet del bacallà colomiquet, diu que el clau el trituris amb la picada del romesco. Jo ho trobo una aberració, no ho feu. S'ha provat això, s'ha tastat i hem fracassat. No funciona. Per tant, posarem el clau punxat a l'all i el posem a l'oli perquè s'infusioni, que dirien els cuiners aquests llepats d'ara. Per infusionar. Infusionar. Infusionem una mica de llorer. Àngel Maria, unes pinces per fer el merda? Llorer, tu a vegades em dius, és que el llorer és molt espanyol, bonet, perquè tu ets del nord. Perquè el llorer és de castellà. Espanyol o castellà? Perquè li fiques llorer a les llenties i ja castellanegen. Nosaltres a Tarragona ho fem servir i no som castellans. Perdona. És perquè soc de la Catalunya Vella i sempre us miro amb una mica de superioritat moral. Això ens passa. Canyella i orenga, que és el canònic. També hi ha una mica de farigola, però per no treure-la li foto... La fots a dintre i a córrer. Perquè això és afrancesat, és el buquet garní. Bueno, francesat. El buquet garní que han Canyella a França no sé si gaire, però bueno. No, canyella no, has dit canyella? Hi ha canyella dins. Ah, collons. Sí. Vale, ja està. No he dit res. Vale. I amb això ja tenim... La nou moscada què faig ara? Jo la nou moscada, aquesta sí que la faria un senyalet després amb la picada. Fet. Comencem amb la picada. Vale. Llavors és una cosa curiosa perquè estem en un congrés del romesco i no he vist ningú fent servir el morter i nosaltres serem els primers que farem servir el morter, que és la cosa aplaudiments, gràcies. Perquè som els puristes, Som els puristes. O els analògics. Això si un dia ve la pagada... És nostre, el morter és nostre. Si torna a venir la pagada, això no falla. Això funciona. Això funciona. Vinga. Llavors, dona'm feina. Feina. Ametlles i avellanes. Les haig de pelar o no? Si fa la picada una persona d'Osona, potser es talla, Vols dir? Hòstia, no ho sé. Però jo vaig néixer a la Garriga. Si ets al nord és com si tinguessis sempre la regla. Jo és que em penso que pot fallar, No, espera, si haig de picar ficaré un drap a sota, que és el que faig a casa. Això sí. Si no, el gat es fot nerviós. Hosti, pobre. Aquestes avellanes, que són del Baix Camp, realment, no venen ni de Turquia ni de Girona, que encara és pitjor. Del Camp Jussà. Sí. Les he torrat jo, a més, que és una cosa que us recomano, que no havia fet mai, i ara m'he aficionat a torrar-me jo mateix. Recomanes que ho fem. Com? Que torrem nosaltres els fruits secs. Perquè vosaltres sou de poble, però la gent civilitzada normalment comprem les avellanes ja torrades. Sí. Però jo ara m'he aficionat a torrar-les per trobar-li el punt just de la ferramenta. Sí, està bé. I queden millor perquè li dones el punt que vols. Mare meva. Com són aquests de Reus? Perfecte. Les etiquetes de fa 20 anys. Si el general Prima que fes el cap. Ara són en pessetes. No, digue'm el punt del torrat. Semblem el camarote de los hermanos Marx. Això... No, sí. Ostres, bona. I es nota que són de Reus, Que els he torrat jo, també. A la fregidora d'aire, que és per l'únic que serveix una fregidora d'aire, per torrar avellanes. L'únic que he fet ha sigut preguntar, ho pelo o no ho pelo? I ara aquí estem, empantanegats. Sí, perquè no, però ara parlaré estrany, sí. Tira avellanes, doncs, vinga. Però amb pell o sense? Amb pell, sisplau, amb pell. I llavors diuen, li da un punt d'amargor. Vinga. Quantes? Però jo t'ho tiro perquè tu disparis la teoria que hi ha darrere. Jo li he portat a la Maria el seu gran enemic, que és la bàscula, i ara li faré fer servir. A veure,
Posa'm 50 grams És d'avellanes. que Serà la aquest- primera vegada que Maria Nicolau pesa alguna cosa en directe. Feu Perquè fotos, jo sóc de lletres. Feu fotos. Quantes Espera, n'hi poso? Claret. Un moment. És que no sou la meva claca habitual. Jo normalment em veuen les padrines al Tot es mou, que són al migdia, i són senyores que cuinen. Vosaltres cuireu a casa? Feu servir la bàscula digital per fer un dinar un dimecres? Vosaltres peseu les avellanes de la picada? Digueu-me la veritat. És que de veritat... Que les pesi, que les pesi, que les pesi. Ara ets de tarar el morter, ja veuràs que això anirà a tomar pel cul. Quantes n'hi vols? 50 grams hi haurien de ser, però crec que són massa. Posa-n'hi la meitat. Ho veus? Ho fas a ull. A ull, Ho faràs a ull. Si és que m'estàs explicant pel·lícules. totalment. I a més estem calculant la picada sense saber quina textura tindrà el romesco. Bueno, Després li podem afegir una mica més de líquid, Ara- és com s'arregla tot al et final. podria tirar la pregunta de però és que un romesco no és una picada? Per què hi poses picada al romesco? És que la picada és el romesco. Romesco i picada en Molt bé. aquest cas són sinònims. No toquis els ous. Això Ja ho saps m'interessa. perfectament. No et toco els ous, jo et punxo perquè treguis la saviesa que hi ha en tu. No, ja la meva Com els saviesa ossos amorosos. és regular. Per Això ja ho cert, tenim llest. el Damià ha esqueixat el Mira, bacallà. error. Acabo la mare que l'ha parit. Penseu una cosa, moltes vegades a Santa Coloma quan arribava el bacallà arribava la peça sencera, òbviament. S'intentava no a lloms, sinó a tires, i quan arribava normalment bacallà arribava un altre peix, que a mi m'encanta, que és curiosíssim, que és el congre. Aquella imatge del congre obert, no el congre de 3 metres, no, el petit, obert, tallat, al sec. Hi ha una variant, potser us ho han explicat al matí. El romesco colomí té aquesta peculiaritat, no, que el fem cuit, jo sóc fill de Sarral, però la mare és de Santa Coloma, i a casa el romesco era una cosa estranya perquè era la recepta que veiem ara del bacallà calent i tal, però ho menjàvem fred. I llavors era una cosa molt estranya perquè passàvem Rocafort, passàvem les piles, arribàvem a Santa Coloma i era calent. Vaca. I llavors- Hi ha 300 metres de diferència i en aquests 300 metres la cosa s'escalfava, coses rares. Però sí que és cert que dins la mateixa varietat, i aquest és el canònic, no?, que es fa amb el bacallà, hi ha la sopa de congre, que seria un procés molt semblant, i una cosa semblant a la que heu provat avui, que si aneu a Santa Coloma és el més típic, o el que més es comercialitza d'avui, que són els popets, amb aquesta espècie de salsa. Treuen el bacallà i posen uns popets, que és extraordinari. Algun boig hi posa fesols, però bueno, és el tot el poble, que ell el deixem suelto i fa la seva. La resta, bàsicament, és bacallà i la picada, doncs, que ara estem en marxa. Llavors, a mi m'ha agradat molt això que has explicat de les... O sigui, el tema és... les espècies les graduem en base a com rebem el bacallà ara. I Clar, això és com una arribava forma el de producte. transportar la cuina tradicional a la cuina moderna o contemporània sense haver de passar per la idea d'haver d'esferificar coses o texturitzar coses afegint-hi o canviant o fent dreceres. És a dir, a vegades actualitzar simplement significa col·locar-se en el context en què va generar-se aquella recepta i després agafar aquella recepta, aquella idea que genera la recepta, però agafar la idea, no la recepta, i transportar-la al moment present i aterrar-la, fer-la sedimentar a la realitat d'avui. Necessitem emmascarar un bacallà que és de mala qualitat o que arriba en condicions precàries? No. Ens interessen les espècies, sí, perquè ens connecten amb aquesta unitat sensorial que és la cullerada del romesco que recordem. Què podem fer? Afegir-les més tard, afegir-les amb menys quantitat, fer-les servir com una mica harmonitzar una melodia perquè la sonoritat, com el productor, el que treballa els plats i que fa mescles, que agafa una melodia i li dona una vida nova sense perdre realment ni els ingredients ni les tècniques que l'arrelen a la gramàtica culinària catalana. Que bé que ho fas. Gramàtica culinària. Que bé que ho fas. És que a mi m'agrada molt pensar la cuina com una llengua, és a dir, És així. la cuina catalana per mi és la meva llengua materna culinària, té una gramàtica i té un lèxic. Tal qual. Hi ha paraules que es poden incorporar per fer frases en català i hi ha paraules que quan les invoques desplacen la llengua i t'obliguen a canviar d'idioma. Seria, jo què sé... El gazpacho, per exemple. Mare meva. No entraré... Hi ha el Toni Massanés aquí. Millor. Comporta. Després li fotrem la cassola pel cap. Calla, gaspatxo. Però invoques... Vols que piqui jo? Agafes l'alvocat i no pots fer romesco. No, Et desplaça la gramàtica sencera. No hi pots posar els pronoms febles, llavors se li posa l'advocat. Un abocat aquí. Vale. On ve la cosa? Tenim, Ja m'han entès. Damià, una Sí? batidora. Ho dic perquè no cal que ho podem passar després per la Hem batidora. vingut a la vida també. petita. Home, no, ho hem fet a mà i ho fem a mà, home. Fem a mà. Vinga. Sí, El que t'està dient en el fons és que hauríem d'anar per feina. Ametlles. Posem Ametlles. ametlles, també.
És que pico massa fort, saps? Llavors sortirà amargant i aquesta gent... No sortirà amargant perquè Queixin? l'avantatge que té A això veure. és que és tan fragant i tan aromàtic perquè hi ha tanta espècie. O sigui que farem una servir cosa compensa l'espècie per l'altra. emmascarar. I és que En el fons sí, Veus? però diguem-ne que Amigo. combinem. I a més tenim aquest ingredient secret de la Conca de Barberà, que és el carquinyoli que ens ha pujat el... D'on és aquest carquinyoli, Damià? A veure, l'etiqueta diu Ja que és de tinc Cal negre. Rovirosa de Santa Coloma. Jo tinc la teoria que tots surten de la Riflaqui. Però diu que és de Cal Rovirosa, portant la caixa, tal, però jo juraria que tots són de la Riflaqui. És a dir, primer eren de l'Espluga i després van anar a Montblanc. Però aquests, no, us he de dir la veritat, els va comprar una tieta meva, la tieta Anna, la faraona. La faraona, La faraona, sí. Vale. I són de la plaça Major de Santa Coloma i és d'aquelles pastisseries, d'aquells llocs que de veritat ho fan ells, eh? No, Europastri no saben què és. Això... A veure, ara què més hi posem aquí? El carquinyoli, no? Quants? L'haig de pesar? A veure, l'ideal, Dóna-me'n un. canònicament, seria tirar primer els elements secs Sí. i després, per progressió Tot d'humitat. el líquid. Vale, per progressió d'humitat, què toca? Ara tocaria, si hem posat els fruits secs, ara hi tocaria el carquinyoli. Carquinyoli. Evidentment. Té, menja. A mi no m'agraden massa aquestes coses, però bueno. Vols Això, un tros? en Regol et diria que dolceja. Oi, sí que és pesat, però... No, es fa gran, però jo també em passa. Cada cop em vaig fent gran i vaig anant cap on és ell. I vaig estant cada cop més alineada amb sí, ell, no. sense la cosa francesada. Però sí que té raó amb És això. que és molt dolç, això. És Són dolç. molt dolços, aquests de Santa Coloma. És que la gent de Santa Coloma són No ho molt volíem dolços. dir, però és dolç. No, és conya. Després del carquinyoli, què? Després del carquinyoli tenim un conflicte. A veure, Bueno, jo penso que un romesco sense pebrot de romesco no és romesco. Però No. en la recepta Santa colomina Coloma no s'hi tira, eh? No s'hi tira. Però nosaltres el posarem igual, crec. a veure, però a mi m'agrada el debat ontològic que aquí es planteja. Perquè si el romesco pren el nom d'aquest pebrot... Bueno, no, És al revés. romesco ve de Clar, romescal. és que és diferent. Ve Eh? de Bueno, no romescal, entrem que en és És de un guisat barrejar. mateix. És de barrejar M'és igual, coses. a mi m'és De igual barrejar també. coses. Sí. I llavors, igual. Però clar, el pebrot de romesco ve del romesco, per tant pot no posar-s'hi. si ara us presentéssiu veure. a la festa del romesco de Santa Coloma, anéssiu al concurs i poséssiu un pebrot de romesco, quedaríeu desqualificats. Per tant, Bueno. hi puc posar No, pimentó. no, que això és pitjor. Això no. Hòstia. Això és una red flag. Ho he portat perquè sapigueu el que és una red flag. El pebrot fumat, Fora. No el vull ni saber. Hòstia. Ja ho has trencat. Per fer la pallassa. Bueno, ja ho sabeu. A veure, podeu trucar a l'organització, sisplau, que he tingut un problema Bel·ligerant. amb el pebrot. Riscos laborals. No, però riscos laborals. No m'has passa res. portat pinces, Però està amb- bé per mostrar el menyspreu que s'ha de tenir pel pebrot fumat per fer xoriços. Per Això fer només serveix xoriços. per fer xoriços. Jo això ho recordo de la matança. Sí. Això, per la matança. Vale. Que no es menja al mateix temps, el plat, però bueno. Bueno, en comptes de pebrot fumat, hi posarem, això sí, una mica de pebrot dolç, Aquest sí, que és el que hi toca. aquest sí. Vinga. Posa. I què més? Una altra red flag és l'enyora. Jo, No. l'enyora al romesco, a mi em sap molt de greu. Hi ha molta gent que diu que és indiferent posar-hi enyora que pebrot de romesco, però per mi és diferent. Hi ha uns matisos, sobretot en el... Un és com a més àcid. Baixo, això. O sigui, Com més- l'enyora com és més més àspera, àcida, sí. més àspera. Sí. Com tothom sap, com que en aquests temps tothom cuina a casa, tothom té el lligat aquell d'enyores que pengen allà a la cuina d'una viga, d'aquesta, la segona viga. La primera no, la segona. La primera és la que hi ha la bossa penjada amb tot de bosses a dintre, abans d'anar a comprar. A la segona viga hi ha una ristra d'alls, un altre penjament de tomacons i després hi ha les nyores. I a casa, quan les grateu, que jo sé que ho feu, en lloc d'estar veient vídeos d'Instagram, grateu les nyores cada vespre. No? Llavors, sapigueu que pebrot de romesco sí, opcional, però enyora prohibit. Jo no ho acabo de veure Ho he clar, dit eh? bé? El què? Això. No vols que li posem? Posa-li. Faran fora. Estem a Tarragona. Si ho Faran ve- fora. Després, Però ara Atac no 12 quedem no crec que malament. arribi a Santa Coloma i el vídeo que no surti d'aquí, sisplau. Arriba a Santa Coloma, Atac 12? Joder. Li traiem les llavors, evidentment. Hi ha gent que s'entreté a treure la carn de la pell, però jo crec Oh, clar que s'ha de fer, s'ha de gratar. Però és que té certa gràcia trobar-se les pells, també. Si està ben triturat, no fa. Se't Realment queda em alguna a les sembla dents. molt aleatori que siguis tu qui considera què fa gràcia i què fa no. Jo sí, home, clar, evidentment. Sembla molt Evidentment. dictatorial. Això li fa gràcia. Ara, he de pesar les Vols que el grati? No tinc Vols que grati el pebrot? Una mica em fa gràcia.
Grata, grata. Però Surti per la tele, grata, grata. grata-ho aquí sobre un emplà i així ja et fa... No, que així potser afegeix pell, home. Faci alguna cosa, tio. Estic jo aquí treballant i ell està Vamos, xerrant estic fent un munt de coses. Mira, no té gaire carn, aquest pebrot, per gratar, però bueno. Doncs posa-li tot, perquè Tira, ara tira. aquí estàs fent... Tira que el pico. Tira-li tot. Tira que el pico. Estem perdent el temps i els diners. Aquesta gent esperen. I volen un contingut picadet i ràpid, com fa l'Ostrell. Ti. Hosti, teníem unes res flags Picadet i tota ràpid. l'estona, Maria, unes res flags brutals, eh? Sí, sí, sí. No. Has de continuar treballant als mitjans de Catalunya, tu. Però això No, clar, no que es és el, penja enlloc. és el jefe, és el No jefe. facis com jo. Això no es penja enlloc. Corten. Corten. Ale. Ja està. Som-hi. Trinxa. Trinxa. Això he parat el foc, però va fent xup-xup. Perquè Però està bé, perquè no té la temperatura bona. una de les coses de la cassola de fang és aquesta. Fa 10 minuts que he parat el foc i això va fent xup-xup. És, de fet, que tot això té un sentit. Sembla que fem l'idiota, però en el fons tot està pensat. No diem cap rocada. Bueno, no. La cassola de fang el que et permet és mantenir la calor. Costa Déu i ajuda que s'escalfi, però un cop és calenta, això es manté calent durant molta estona, encara que hagis parat el foc. El mateix passa amb la cassola de ferro que es fa a la barca, i de fet per això els romescos realment s'han de fer en cassola de fang o en cassola de Si ferro. feu el de Santa Coloma no ho feu amb una barca, no té gaire sentit. Evidentment, els pescadors et dirien que no, però allà... Mariners de terra endins. Sant Magí és el més relacionat que tenim amb Tarragona, però no fora, no... Doncs escolta, t'obres la Carmanyola en dos, que tot te la lleus ojalates, lleutó, i ho obres així. Va, que us encanteu. Està. He Jo portat diria que tomata això és escalivada, que és el que portaria un romesco normal. Aquí no li posarem. Aquí no t'ho faré, però jo l'he portat. Agafa el tomàquet i... No el llencis, no el llencis. Ah, no llenço. No llencis, que el cartell de demà encara ha de servir. Jo ho aprofitaré demà. En canvi, la recepta original hi posaríem una cabeça d'alls, o molts alls, perquè nosaltres... Una quantitat indeterminada, però... El Damià i jo vam fer l'experiment i no va sortir bé. Per tant, recomanem fervorosament això, que és un all escalivat. Ens hem de modernitzar una mica i no cal passar una mala nit per menjar-se... Això es prem de la punta i fa... Sí, és molt És fàcil. dels plaers més satisfactoris. També he fet a la fregidora d'aire. Mira. Però tu tens air fryer? L'has amortitzat, eh? L'has amortitzat. Per fer aquestes coses va molt bé. Però què fas? És el mateix confort, però més petit, i no fa quan tiris al forn. És per estalvi econòmic. I què fas també els nuggets aquells del pare del Yamin Yamal? Para bien o para mal. Vinga, fem un parell d'alls d'aquests. Jo el que m'imaginava és que el pare del Lamin Yamal vingués aquí a fer la recepta del romesco. Bueno, llavors es Hòstia, ens menjaria... faríem Tu supervirals, saps la campanya de Para romesco bien o para seria mal, Lamin que el Yamal. pare del Lamin Yamal ens fotés un romesco a Instagram? Escolta, l'any que ve, els del comitè, on són els del comitè revolucionari? Han marxat. Ah, no, és allà, és allà. Ens han sentit i hem marxat. Escolta, ho hauríem de fer, el pare del Lamin Yamal. Internacionalitzar el romesco, Para bien o para mal, Lamin Yamal. I Rosalia, que es tiri un romesco així. o la Lady Gaga amb aquest últim A Lady videoclip que Gaga fa no hi això amb el arribem, funk. Això és molt modern, eh? A mi m'agrada molt la Lady Gaga, Vale. Li posem una mica d'all cru o li posem aquest rostit? però li traurem els claus. Ara estem abans. improvisant, directament. Freestyling. Free cuisine. Freestyling total. A veure, Li traiem sisplau. els Si ho veies, Jo li trauria els claus. Traiem-li els posar, claus. Vinga. perquè si no ens passarà allò que és massa exagerat. No m'has portat pinces, però ja està bé. Quants en portem? 4? La iaia ho feia tot amb forquilles. Anava... Però jo he portat coses, Què Enfarinava vols? amb forquilles. Tinc més eines, I quan ja era gran, que tot era callo, ficava la mà, a veure si crema la planxa, la tocava. Sí o no? Vols dir que anem de menester més? Sí. És que a mi no em fa nosa, l'all. Jo li vaig tirant. Tira. Te l'emportes tu per Però, dinar demà? Miquel, hem de pensar en el client. Mira, li trec el clau. Us agrada l'all? Tira. Tiro més. Tira. I aquest all què n'haig de fer? On te'l poso? Aquest all què em faig? Ja està? Ja ha fet el fet? Jo el tiraria ja, sí. A la Fet el picada? fet. Aquí directe. Pensa que de dintre deu ser lleugerament cru. Potser ens agrada aquesta història. Ens interessa Ens interessa. que tingui un miqueta d'oli, puntet també. de la mala llet de l'all. Aquestes herbes han aromatitzat l'oli. I tu Les creus que volem està aquí dintre? aromatitzat? No, si ja han fet la Ja han seva fet el funció, fet? ja les podem treure. O les deixem fer xup-xup o no? No. És que tastar l'oli no el tastarem? És a Per dir què que no? Bueno, es pot tastar l'oli. Si va d'aromes, amb el nas en tindrem prou. El 80% del que anomeneu gust és olor. Això Antoni ho pot corroborar, que ell en sap més de les coses de la ciència. És veritat. Com anem de temps? Jo Tenim parlo molta estona per fer el d'aquesta pallasso manera, encara? encara molt mitja hora. respecte. Mitja hora? Vale. Vinga, podem fer Com molt. anem de temps? Bé, tenim mitja hora, diu encara. Jo això ho tinc bastant a punt, aquesta picada. Aspirantes, queden 30 minuts. Vols olorar? És fragant. L'objectiu és un oli fragant.
A mi em sembla sensacional. Moltes Sensacional. vegades també l'oli del Sensacional. romesco era d'aquell oli reaprofitat, L'oli del romesco. Què? Per al romesco era un plat... Això deixem-lo parlar. La tendència de la gent de Per això Santa l'ha Coloma... portat, Clar, és això un vam senyor parlar. que té estudis. Clar. Ha baixat un de Santa Coloma, imagina't. La idea era que es reunien una cosa que es deien les pauques. Les pauques eren colles d'amics, com si ara anéssim a fer una costellada, el que a Valls acabaria sent la calçotada. A Santa Coloma es reunien i el que portava cadascú és el producte que tenia. Si un tenia 4 ametllers, baixava 4 ametlles. Si un tenia avellaners, baixava l'omella. L'oli era reaprofitat de les cases, perquè s'havien fet altres fritures, s'havien fet truites, el que fos. I aquell oli es reaprofitava, perquè a Santa Coloma, no sé si heu estat, oliveres no n'hi ha. Les oliveres s'acaben a la També zona ens agrada, no? Ens de agrada. Rocafort o a Sarral. I allà és on hi havia l'oli. L'oli quan pujava era difícil, igual que el bacallà. Llavors no era un plat estrictament d'estiu, sinó era un plat molt invernal i moltes vegades consumit el dilluns, perquè el dilluns a Santa Coloma era el dia fort, des de fa 800 anys, perquè és el dia de mercat. Llavors, quan hi havia el mercat, t'arribaven les espècies, t'arribaven els productes i es podrien aprofitar. El dilluns també era el dia dels grans esmorzars, perquè hi havia els pagesos, els caps de casa, que se'n anaven. Jo encara era petit, però quan obria l'hostal Colomí, els dilluns no feien dinars, feien esmorzars. I l'esmorzar n'hi havia que duraven fins a les 5 de la tarda. Que això eren esmorzars d'aquells que sortien rodolant petits Aquesta de la muralla Catalunya hem avall. de recuperar, me cago en Déu. M'està agafant una calor aquí al costat. Oh, què haig de fer ara? No ho sé, que ho digui el Miquel, que s'ha llegit la recepta. Miquel, que saps llegir, em diuen, què hem de fer? Una mica de sal, potser. A on? Al romesco, a la picada. A la picada. Sí, una mica de sal s'hi ha de posar sempre, encara. Més que res perquè el bacallà, en aquest cas, l'hem desalat una mica més enllà del punt, perquè em molesta, això és una cosa personal, el bacallà, Jo és que et volia dir això, i si esperem a tenir el bacallà? per rectificar després. Sí. I si juguem... Hi ha gent gran. Hi ha pa per sucar? No. Bueno, però Déu me'n guarda contra... Però dir, No, és que el tens meu raó, argument és, quan tens raó, tens raó. juguem conservador i No, després ja... que tens raó, tens raó. Has vist? Guardeu això, Sí, marqueu. vinga, tens raó. Vale. Què més? Què més hem de posar? I hem de posar això, que és picant. Picant Ensenya-li que ha de la posar una càmera. miqueta. Aquest és bonic, Aquest és del meu hort, aquest bitxo. Perquè veiguis que porto productes de M'agrada. proximitat màxima. L'oli és de Cambrils, que no ho he dit. És Tot és del camp, garantia de nostre. qualitat, Tot és nostre. Vale. Això és delicat perquè, com que no saps mai, això és bastant coent, Vigila, amb aquesta merda de bitxo, i pot ser que Vigila. la liem. Fica la punteta. Posem la punteta. Som Vigila igual molt. manso a vegades, només la punteta. Vigila. Això encara calia. Potser t'has passat, Xabacano, Maria, Merda. ordinària. És un show cooking. Show Show cooking, clar. cooking. Sí, el Per que què estem m'han fent portat menys a és mi? cooking. Si els experts sou vosaltres, per què m'han portat a mi? Per fer de això show. celebrity. Per show. Jo faig el meu paper, sóc molt conscient de la posició que em toca adoptar. Sé que a mi només em volen per mencionar-me a l'espectacle, Instagram. Per l'espectacle. Li he Estan posat la nocionant punteta i la resta ho posem aquí una Suficient, sí. mica a fer la Ah, cosa li fots feta el tros també. gros? No, home, per una miqueta només, uns toms, així, perquè l'oli també Veus? fa el punt de... Ara hi fot el tros gros. Sortireu amb un gust de te'n menjar pots aquests romescos enrotllar. xiquets? Ha de picar. Ha de picar. I que no sembli un tu- accident. Tu saps el que és Decisió. viure a la Conca de Barberà o a la Baixa Segarra? Baixa Segarra, O com n'hi vulguin dir, un mes de gener, És molt fred, puta, humit, És molt puta. Sense necessites una mica de vida. calefacció. Jo I per també he això li d'explicar posa una cosa de casa. Jo sóc fill de Cal Groc, que és una casa a Santa Coloma. la llavor. L'he tret, I a Cal Groc tenim un petit hand. Mira, han portat pa! Podrem sucar. A Cal Groc tenim una cosa. mira. La meva mare són 9 germans, mira. La meva mare són 9 germans a Cal Groc. Són molta gent. El grup que s'airegi. Més el matrimoni eren 12. A Cal Groc teníem minyona i cuinera. Llavors, cap de les dones de Cal Groc sap cuinar, perquè tenien cuinera. I són els homes el que han hagut d'anar desenvolupant, els homes d'aquestes dones, que són els meus tiets, els seus propis receptaris. Foten unes tonteries espectaculars. Això un dia en faré una columna, perquè l'has sempre de diem fer. la cuina de les dones, No. la cuina tradicional és... Cuidado, els tapers, els que fan a la cuina de barca, les cassoles de tros. Sí, senyora. Tot això Moltes és vegades cuina són els homes. i hi ha homes i n'hi ha una pila. Llavors, el que és feminitzada és la cuina domèstica urbana, perquè és la dona la que es queda a casa i cuina Sí. hasta en el medi rural, les dones que cuiden per les... I cuinen per l'home, Coquesses que moltes vegades. cuiden per les brigades de segadors, Sí, senyora, per les pels barmadors, temporades, pels pels que van- barmadors, Sí. Però, perquè elles fan una feina de fer de mà d'obra,
per permetre... Elles fan la carmanyola, el tàper, el menjar preparat perquè la massa obrera que marxa a treballar fora de casa a canvi d'un salari pugui seguir treballant i produint sense haver de tornar a casa a dinar. I aquest és el paper que fa la indústria alimentària a les tavernes, als bars i als locals de menú avui. El que ens interessa no és que la gent torni a casa, sinó que la llengua culinària catalana, en aquests instruments i estructures que ens proveeixen de carmanyoles fetes fora de casa per algú que sí que té salari, segueixin parlant llengua culinària catalana. És a dir, ens interessa que hi hagi romescos a les prestatgeries dels precuinats. Sí? Vull dir, això un dia ho escriurem llarg. T'he tallat. No, simplement era això que... És que m'interessava molt això que has dit, que eren els homes els que cuinaven. I aquest és un asterisc molt gros que hem de col·locar en el relat actual de la cuina tradicional. O sigui, hi ha molts prejudicis, crec jo, o moltes simplificacions barroeres que ens empobreixen i que per mi són perillosos. I aquesta és una. Aquí ho teniu. Realment és això, Maria, que moltes vegades parlem d'aquelles receptes de l'àvia, d'aquelles receptes, i en segons quines cases hi havia professionals. I jo recordo molt les croquetes de la cuinera de Cal Groc, eren extraordinàries. I també era cuina d'aprofitament. Era això que portem aquí, que el rostit l'endemà era millor. Doncs el romesco moltes vegades, quan es preparava diumenge a la nit, per allò que us deia, per esmorzar o el dilluns o per dinar el mateix dilluns. Jo, a Cal Groc, no he vist cuinar mai romesco. El primer romesco que vaig provar ja de gran va ser... Bueno, l'havia provat a casa, però el primer que vaig cuinar havia estat amb els amics en aquesta festa que es fa a Santa Coloma, el concurs de romesco. No hem guanyat mai nosaltres, així que devem fer unes desgràcies extraordinàries. Però sí que és cert que aquest fet popular d'ajuntar la gent per celebrar un plat, no un producte, perquè en molts llocs celebren el fuet, celebren no sé què. Aquí estem celebrant un plat que de vegades es redueix a una salsa. Jo quan la gent redueix la salsa, el romesco a una salsa, dic que aquesta gent són terroristes. El romesco podria ser una enciclopèdia de plats que es basen en un mateix leitmotiv que es va seguint, i que es basen en els productes mediterranis, en els productes, com us deia, de l'arquebisbat de Tarragona. Perquè crec que aquesta és la marca que millor ens agafa aquesta forma fins i tot de parlar, d'entendre la vida, que és la del Camp de Tarragona. I aquests productes són intrínsecament necessaris en aquesta tradició. I tot té un per què. I aquest per què moltes vegades el trobem en els plats i amb la gent que els cuina. Allò que deies tu, Maria. Sí. Els plats i la gent que els cuina. Estàs emocionat? Ens hem posat molt intensos, Hòstia puta. I no és maco. Bueno, ara que hem de... Acció. Vale, fem ara coses. a Santa Coloma fan una cosa que jo crec que és mal feta. Però, bueno... I per això venim a fer cuina de Santa M'has tret els ganivets, que et faria així? Si vols et deixo agafar el meu. No, aquest no el penso tocar. Però ho expliques? amb això tan bonic que has dit... No, perquè és un gabinet autèntic de Pallarès de Solsona, però hi ha el meu nom i no el deixo tocar ningú. Ojo, Però el Damià te'l deixo tocar. És que li caurà terra de punta. Ai, no, però mare de Déu. És que és maco, Bueno, fem alguna cosa. Fes. M'estava mirant el ganivet. El que us anava a explicar. En teoria, Santa Coloma agafarien ara el bacallà Ara m'agrades. i l'enrossirien aquí, però jo això no ho acabo d'entendre. Per què ho feien? Per allò que ha dit en Damià. Per allò que deia. Per matar-lo tot el que Perquè pugui. era sola de sabata el que els hi arribava. Era sola de sabata. De fet, aquest bacallà, que és excel·lent, i es pot veure, que és blanquíssim, excel·lent del Mercat de Reus, per cert, sap greu, dels tarragonins, l'ideal, això és menjar-se'l cru. A mi m'agrada més cru, això, que no pas Que té una cocció prèvia fruit de la salaó i l'osmós. Això el que dius de menjar-ne cru, al final estem parlant d'una esqueixada. Molts llocs l'esqueixada de bacallà és el bacallà esqueixat amb una salsa romesco moltes vegades. Això és el que es diu bacallà amb romesco, a casa meva s'entenia això, que era un plat fred. Doncs aquests pobles que es dic del voltant de Santa Coloma, quan parles de romesco, és això. Quan parles del romesco colomí, ja és el que està... Ja és aquesta altra cosa que anem a fer ara. Això és interessant com a contingut, Apunteu-ho, els influencers. Això, el text Els que hi hi va encara escriure del Reel, aquesta noia ja està traient el cap, volent dir 10 minuts, aspirantes. No, primer de tot que el repte que ens han posat d'obrir aquesta ampolla... Impossible, no? L'hem aconseguit obrir, ostres! Hem sigut tres, però hem aconseguit el repte. Aquesta mania de posar les coses. El nom és sublim, I que teniu 20 minuts encara. Per què només hi ha 2 copes? Que no, n'hi ha 3. Jo m'ho foto directament de l'ampolla, no pateixis. Això, per cert, és un ancestral que fa jo, i he posat a fer autobombo, jo i un soci. Vols més? No, si aquest és per tu. Doncs... Han de ficar la boca del cul de gallina. I ara us preguntaré una cosa. Gràcies. Això és un vi que es diu xarnego perquè està fet amb un mètode andalús, però aquí, al Baix Penedès.
Hòstia, No sé què és el vi del teu i Soreira? Sí, és aquest. I té una gràcia, que és un vi, clar, és semioxidatiu. I això em permet introduir el següent debat que tenim, que és aquest, que és posar-hi, amb aquest plat, canònicament, hi aniria un vi blanc, un vi ranci, Opcional. opcional, però s'hi ha de posar algun... Sí, algun líquid, alguna cosa que ho agafi. Aquí el vinagre no hi entra. Jo l'altre dia, parlant amb una senyora que en sabia bastant de romesco, de Cal Genaro, que és la casa mítica del romesco de Santa Coloma, ells hi posaven vi ranci. I llavors, clar, vaig pensar, el vi ranci el anaven desenvolupant en diversos espais o aquest vi ranci el posaven pràcticament a tot? Perquè en moltes cases el vi ranci el tenien quasi com l'oli, el fotien a tot arreu. Aquella dona em va dir, jo quan faig salsa calçot, que no és romesco ni és el romesco colomí, també hi poso vi ranci. Dic, hosti, quin gust més raro deu agafar aquesta salsa calçot. L'he provat i és bona, perquè al final són ingredients bons que els barreges d'una forma o d'una altra. On li vols? Li posem aquí a la picada? Jo, O vols posar el teu? la meva aposta transgressora d'avui és posar-hi el meu. Que per això l'hem obert, en realitat, no per fer-vos enveja, obrir-nos un vinasso aquí davant i dir-vos, ara... El que està clar és que el romesco s'ha de deixatar d'alguna manera i necessita algun líquid. A mi m'interessava molt aquesta part de coneixement sobre vins oxidatius perquè la clau, per mi, la deixa tant en Damià, que diu abans cada casa tenia l'última bota allà al celler, a l'habitació fosca que hi havia darrere de cada Bota del racó. La bota del racó, on hi havia vi ranci, anant bé. I se n'anava ficant, se n'anava traient, i amb aquest vi és amb el que es deixataven les salses, es mullaven els sofregits, el que sigui, en aquest cas es feien els romescos. Hi ha coses per allà. Però ara, o sigui, i el fet que fos un vi domèstic, que es feia cadascú el seu, el feia un vi barato. Ara, en canvi, per anar a comprar vi ranci per cuinar, a vegades et trobes que pagues molt més que els vins que tu posaries habitualment. I això fa que costi molt, a vegades, parlar de la cuina tradicional catalana i fer els guisats amb el vaset de vi ranci, perquè costa de trobar el vi ranci. Ja no és el vi que tens a mà com tenies abans. I crec que això ho hauríem de moure d'alguna manera. Toni, tu que tens... Mira, Maria, quin goig, com brilla això. És que m'agrada... Ensenya-ho a càmera, ensenya-ho a Puc càmera. ficar-hi el dit? Sí. Mira. Un segon. No, agafat la cullereta, perquè com els xefs de la tele. És bo, vinga, ja ho tenim. Què passa? Ara, aquí hi ha alcohol. Com que hi ha alcohol, això s'ha de coure sí o sí. Per tant, tirarem abans el romesco que el bacallà, que seria al revés, com es faria Tens una tradicionalment. espàtula o alguna cosa? La llengua aquesta de gat. Jo, el dels fideus de la tele... No ens has acabat d'explicar què faríem amb el bacallà. Has dit que no el fregirem d'entrada perquè No, consideres... ho faríem al revés. Tiraríem primer el bacallà i després el romesco. Però com que el romesco l'hem de coure perquè evapori l'alcohol, jo crec que seria massa estona de cocció del bacallà. Perquè aquest cas és un bon bacallà, no és un bacallà precari. I ara hi donarem un parell de voltes aquí al romesco. I abans és allò que hem dit de dir, bueno, doncs això gairebé que és una infusió d'aquest bacallà perquè estigui al punt de cocció i no quedi massa passat. Sí, jo l'he parat abans perquè m'ha semblat que... Ara deixem que just que arrenqui el bull una mica i evapori una mica l'alcohol. I després ja hi tirarem el bacallà. Si algú fos celíac, perquè abans hi havia una noia aquí que ha participat en les ponències i ha dit que ella era celíaca, El localitzem i el traiem. podríem treure el carquinyoli i així de simplement aquesta recepta seria apta per celíacs, sí? Està molt bé dir-ho perquè, a més, és allò, una forma de cuinar que és troncal a mitja Catalunya i que realment no requereix de grans elucubracions per fer-la, diguéssim, apta per tota una sèrie de gent que no en poden menjar de gluten. No? Això és important. Perquè vagi bé, això ha d'emulsionar. Ha de fer una... S'ha de lligar una miqueta. Ha de fer maionesa, Ha de fer una mica. Una mica. I per què? Home, perquè si no quedarà una... Anirà millor amb això. Quedarà indigest gairebé. Anirà millor amb això. Gràcies, Maria. La tecnologia del segle XXI. Jo és que sóc com decimonònic. M'agrada les coses d'antes. Una mica més d'oli. Tampoc no massa, perquè si hem fet la feina abans d'aromatitzar-lo, ara el tirem aquest que no està aromatitzat. Clar. No tindria... Escolta, sempre estem a temps de tornar-hi a ficar el farcell. Treu això. Ah, bueno. Treu això, el farcell. Està engegat, això? Cevicheis. Sí, pugem una mica. Sí, fot-li una mica de marxa. És que triga a agafar calor. Després ja torna. Però després crema tota l'estona, és espectacular. Queda enrabiat així. Sí que va. Sí, vale. Frenarem el dit.
Fots sorolls d'ordinador del segle d'espectro. passat, El mòdem de quan érem petits. Sí, sí, estic flipant, I ara què hem de fer? Això ha de bullir, ha de coure? No ha d'arribar a bullir, però ha d'escalfar-se bastant. I llavors... Pel que explicaves abans del dia de mercat, que era el dilluns, que el romesco s'havia cuinat el dia abans i es menjava l'endemà, vull dir, realment no seria... Vull dir, és òbviament un plat d'esmorzar de forquilla, per exemple. Sí. Si algú de vosaltres diu ara, em penso que el Xavi va vindre un dilluns a Santa Coloma, un dilluns o un dimarts, i va anar al bar La Caixa i us van fer els popets, diria. O era romesco? Aquest. Si ara anéssiu a bars, restaurants de Santa Coloma, és un producte que un plat que moltes vegades costa trobar. Ens hem venut a lo de sempre. Braves, xocos, calamars a la romana, això està de puta mare, però si un poble té una tradició gastronòmica com aquesta, el que hauria de fer és reivindicar-la. Si aneu a Santa Coloma, jo crec que a l'Estrella tindran alguna varietat de romesco, l'Hostal Colomí, que tots hi aniríem de genolls, hi ha romesco, i si aneu a la plaça, que ja és el lloc més característic de Santa Coloma, sota els porxos, segurament al bar La Caixa, la Dana i poca cosa més. És curiós que en un poble de 3.000 habitants hi hagi una tradició culinària d'aquest nivell, perquè a Santa Coloma abans havíem arribat a tindre 4 pastisseries, de restaurants els millors del país, concentrats molt. I és una cosa que moltes vegades no arribem a reivindicar la pròpia gent que som d'allà, perquè nosaltres, quan hem fet la comunió, quan hem fet el bateig o quan anem amb la dona que la volem seduir, anem al Colomí, per exemple. És a dir, ja tenim aquest gust culinari d'allà un lloc que sabem que ens tractaran de conya, ens diran que sí, ens ha agradat senyors, i els que estan a la taula davant de la brasa tots sabem que són de Barcelona. Perquè aquella taula, el Pep, la Nati i la Rosita ja ho tenim guardat per la gent de Barcelona. La resta estem a l'altre menjador o fins i tot dalt de vegades perquè deixem que ens facin l'espectacle. Jo crec que ara és el moment del bacallà. És el moment del bacallà. No hi hem tirat el tomàquet? No havíem de tirar el tomàquet? No, passem de tomàquet. Amb això serem puristes. M'agrada molt, sense tomàquet. Sí. S'ha de dir, geoestratègicament és important, que Santa Coloma és el punt més septentrional on el romesco és genuí. El nostre romesco. Però és vostre, sí. però vull dir, més al nord ja no se'n fa. No. Llavors hauríem d'identificar, que també és interessant... A Vic arribava el bacallà? Quin és el punt a Vic més al arribava sud el bacallà, on es fa. tota aquella zona? Això no està clar. Jo no ho he acabat d'identificar. Una de les coses que a mi m'al·lucina, i encara no n'he tret l'aigua clara, és que, per exemple, a la zona d'Osona, el peix de terra endins, allà es fan molts calamars farcits. Ah, sí? O sigui, vas a Olot, a la Garrotxa, a l'interior, i més que sí que es fa una mica a vegades de bacallà fregit amb seques. Aquí és tot, ja? Però, en canvi, el peix que va cap a dintre i entre les cassoles és més la sípia o el calamar. Sobretot el calamar. Aquesta cosa del calamar farcit a mi em fa esport al cap. Llavors, jo he d'agafar la Núria Wagner un dia a trucar, he de tirar de fils i acabar-ho d'entendre per què allà és el calamar i aquí... Aquesta és menys la meva sensació. Veus? A mi és un dels interrogants. Llavors, no sé, suposo que sí que entrarà el bacallà, però això dels peixos, com arriben als llocs de terra endins, crec que és bastant interessant i que ens explica molt la forma de ser nostra. Clar, i canvia el receptari de tots els... Clar, per força. M'està agafant un toc perquè veig que no està homogèniament remenat i llavors t'ho esmenaré, no perquè... Fes el que vulguis. Però no me'l desfacis més. Una altra particularitat d'aquest plat és que... Digue'm. És que em tallen. Què he dit? Sí, bé, la frontera sud jo no la tinc del tot determinada. Jo juraria que a Vandellós ja no està romesco, és a dir, que podríem dir que això és la diferència que dèiem de l'all i pebre amb el romesco. Quin lloc on s'acaba el romesco comencen els guisats de pescadors propis de l'Ametlla o de més al sud, els allipebres, el suquet el coll de Balaguer no em serveix com a frontera a mi per això. No, la frontera gairebé sempre és el coll de Fatxes. Per això és més avall. Allà s'acaba un sistema culinari i comença l'altre. Jo crec que més o menys. Jo hi ha una cosa, per exemple, que em va impactar molt, que és el menjar blanc de les Terres de l'Ebre, en comparació amb el menjar blanc de Reus. Un fet amb arròs, l'altre amb ametlla. És el mateix nom i passa una mica com el romesco. Jo crec que hi ha una cosa del Congrés que és molt interessant. El romesco de Tarragona. Jo crec que el romesco hauria de ser, si fem una DO, una cosa tan àmplia que no ens deixaríem fer una DO. Perquè aquest romesco és diferent del romesco d'aquí baix. I segurament si anéssim a buscar al Cuber hi hauria un altre romesco.
perquè la seva geopolítica o la seva situació és diferent. Després, que no vull. A Valls et dirien que la salsa calçots, jo m'agradaria saber qui es va inventar lo de salvitxada, perquè tu preguntes a Valls què és una salvitxada i et diran, vostè no és d'aquí. Ara, a casa... Primer et diran que no ets d'aquí, després et diran si és dels xiquets de Vilafranca i et aniran a pagar. I del lateral no. Però clar, Saps? al final és un element de territori. Per això aquesta idea tota l'estona que dic de l'arcabisbat. Per aquesta forma. Ho puc tastar, jo? Estem discutint si està bé o no. Jo crec que... Ara només hi faltaria rectificar de sal Agafa cullerada grossa, dona. i aquesta cosa que és de Willy Wonka, No, encara gairebé, hi ha que és alcohol. posar-hi nou moscada. No, a ningú li passaria pel cap posar-hi nou moscada aquí, però ho farem. Sal no n'hi posis. Sal està bé, no? Sal està Jo crec que està bé de sal, eh? Doncs vinga, posi-la. Però nou Jo moscada ja saps què em passa amb la nou moscada. Sí, ja ho sé, que tot et recorda canelons. després, A la no? beixamel. Sí. Deixa'm donar-li la volta, perquè... Però sí que és veritat que és una cosa molt distintiva d'aquest plat i s'hi ha de posar. Us puc dir una cosa? De fet, La recepta abans que ho diguis, Sí. el que vaig tastar jo a l'hostal Colomí, que era diferent, diferent, evidentment, és diferent. perquè hem fet una variació, però aquell tenia més gust fins i tot de llorer. El llorer allà dominava. Vols que li posi un altre dominava cop la molt. cosa? Torna-li a posar la cosa del A llorer. mi m'ha recordat el gust del romesco de la Maria Planxadora, que era la cuinera de Calgaró. La Maria Planxadora. Maria Planxadora, planxava i cuinava. Bé, 400.000 seguidors a Twitter. No, esperem que no. Tinc la responsabilitat jo de fer això. Vigila. És el més delicat de tot. Vigila. Vigila el ratllador aquest, que se'n... Ah! Ui, jo em vaig endur tota la mà. Ai, m'ha caigut. Té gust a beixamel, tindrà gust a beixamel. Ves fent el burro. Tindrà gust a beixamel. És un beneit. Ja l'hem desgraciat. Sort que no Home, n'heu però provat ja vam d'altres mica. abans. Has portat el ratllador aquest moderno i el que va bé és aquell que grata No, a però una casa. no és el microplan aquell que t'hi deixa els dits, aquest és dels xinos. Es diu això, és de proximitat. Persones És xinetitzades. xinetitzat, és un Sí. ratllador xinetitzat. Imagina't. Doncs ja ho tindríem. N'hi has posat molt poca. Sí, sí, està fet. N'hi has Ho posat molt poca. tenim, Home, que tinc eh? por. Està fet, Ara està fet. arriba la part bona, no? N'hi ha Suposo. posat molt Poso. poca. Que- Tenim que pa, deus Tenim pa! tenim besets Tenim perquè pa! tothom tasti el vi, Tenim culleres segur, no? Que en Ah, Hi tenia. ha gots, sí, i sí. hi ha gots de... perquè la gràcia és plàstic. poder-lo olorar en el nas, aquest vi és increïble. Passeu la copa. Passeu, no, vaig repartir. Fem una mica vaig repartir. de... Vinga, no? repartim. És l'última hora de la tarda, esteu tots cansats tot el dia aquí. Farem aguantant l'Eucaristia, ponències. repartirem el pa i el Recordeu vi. els L'altre nens també està obert, eh? Recordeu el Charlie Brown, Aquest no ha l'Snoopy? sortit. Aquest Quan hi era. hi ha els nens i veuen els... Clar, tot el dia així, a vegades el congrés és pesadot. Doncs abans de passar aquesta part de gaudir, de tastar, Passa, d'olorar, no? de Una mica menjar, de vi. Però posa un tancarem poquet com a que tal, arribi. si us sembla, aquest congrés. Mil gràcies a tots els que heu estat des del matí fins a la tarda. Ens retrobem demà a partir de les 9 amb una ponència molt interessant. Si no controleu l'italià, que a vegades s'entén molt bé, però si teniu ganes d'aprofundir en el tema, veniu una miqueta abans perquè tenim traductors i, per tant, podreu agafar-los i així està podrem fidall, eh? començar Sí? el més Finet, puntuals millor. possibles. Gràcies de veritat, sobretot també a l'Ajuntament, al Patronat de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona, qui és que ha impulsat tot això i amb qui estem gaudint i acabarem de gaudir de tot No plegat. hem donat les gràcies perquè ens hagin convidat. Ostres, Era som una uns desagraïts. alienació No, complicada. gràcies per venir, no? Jo crec que és al revés, eh? No, Aplaudiment. moltes gràcies, de veritat. És un somni fet realitat. Gràcies. Julià Jamé, ho dediquem als que han confiat en nosaltres fins a arribar fins aquí. Hòstia, estava de puta mare. Està boníssim. Està de collons. Jo estic sorprès, ha sortit de collons. Va, jo poso una mica de vi, arribarà fins on arribarà i si no Doncs feu com... Sisplau, ara aixequeu-vos veniu, feu i crítiques, tastem de comentaris, cassola. tasteu això Xarrupeu i parlem-ne. cadascú